Quan passen 8 minuts de 2:15 del migdia, estem en directe, recordeu, al magazín de Ràdio Sant Feliu, al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Ara és moment de parlar de joves. Per què? Doncs perquè tenim amb nosaltres a la Jéssica López, informadora del casal de joves d'aquí de la nostra ciutat. Jéssica, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. Què tal, com estem? Bé, molt bé. Molt abrigada et veig. Bueno, com jo, eh? Per estar aquí als estudis, sí, perquè aquí teniu la temperatura pujadeta. Sí, però hem pecat una mica de massa roba avui, que trobo. Pel dia que fa, sí. Massa brigades, anem tu i jo. En fi, estem al mes d'abril, tot just l'acabem d'encetar, després d'aquesta Setmana Santa, 1 d'abril, dia de la Pasqua, i 2 d'abril ja es reprèn tota l'activitat, avui estem a dia 3 i el casal de joves, com sempre, a tope. A tope, a tope d'activitats, sí, sí. Ahir vam començar amb un torneig de futbolí. Uh-huh. Bueno, hem de dir que els tornejos es fan dins del racó jove, que el racó jove és un espai de joc i relació entre els joves, i els tenim diferenciats per edats. Uh-huh. Tenim un racó, diguéssim, pels joves de primer a quart de l'ESO, i després un pels majors de 16 anys. Llavors, dins d'aquest racó per majors de 16 és on fem tots aquests tornejos de futbolí, tenis taula, FIFA, que aquest mes tindran lloc també. Que els més petits ja s'ho deuen mirar, eh? S'ho deuen mirar i, de fet, també en fem, dins. Uh-huh. Però, bueno, sí que vam notar que la necessitat de dividir aquests espais pels interessos que tenen, perquè són diferents, la manera de parlar és diferent. Llavors, sí, fins i tot la manera de parlar. Fins i tot la manera de parlar, els perdo, temes, eh? Els temes dels que parlen també. Llavors, bueno, vam decidir dividir-ho així, tot i que en segons quins moments fem l'activitat conjunta també, o fins i tot canviem d'espai, perquè un espai és molt gran i l'altre és molt petit. Llavors anem jugant una mica amb això. Llavors, en quant a tornejos, tindríem el torneig de futbolí. Després en fem un del torneig de Rummikub, que és el joc aquest de les fitxes amb números i tal. Tenim també torneig de FIFA, que agrada molt. I també torneig de tenis taula, que són els tornejos que van passant durant el mes. I després... Tot són jocs de... És a dir, hi ha jocs de taula, hi ha jocs, entenc, amb play o... Sí, tenim una mica de tot, jocs de taula, futbolí perquè el tenim allà, tenis taula també tenim la taula. Alguna vegada hem anat a la 8 de març a fer el torneig, ara que arriba el bon temps, també, doncs, per aprofitar. I jocs de taula, aquest mes fem Rummikub, però també en fem de Catan o de Risk, una mica més jocs d'estratègia, també. I el de FIFA entenc que és... I el de FIFA és com el torneig intocable, no? Que és videoconsola, el fem amb la Play 5. I, clar, el fem amb la pantalla gran i aquí... Aquest no el podem treure, aquest. Clar. Aquest no cal ni promocionar-lo. No cal. S'omple sol, no hi ha problema. Exacte. I, bueno, després tenim activitats que ja estan com molt consolidades, com la Hype Zone, que la Hype Zone, el nom és com... Què és esto, no? al final és un grup de joves que s'ajunta un cop al mes i el que fan és decidir una mica quines activitats es portaran a terme el mes següent. Llavors, totes aquestes activitats de les que estem parlant avui estan proposades pels joves del casal, també. I el nom, doncs, això de crear hype, no?, crear expectativa, doncs el van posar ells precisament per això, no?, per engrescar també altres joves a que participin, no només de la Hype Zone, sinó de les activitats que proposen. També. Quants joves, més o menys, participen de forma habitual? Aquí, a veure, depèn del dia, perquè, clar, tenen exàmens, treballs, i costa una mica a vegades, però normalment són entre 10-15 joves, que són com molt fixos, també, i, clar, participen en això, però participen a tota la resta, també. I entre 10-15, més o menys, també fem un berenar, no?, aquell dia, i, bueno, és com un moment de comunitat. Sí, sí, de deliberació, però engrescada. Sí, sí. I, bueno, d'aquí, doncs, també tenim ja la mítica setmana d'escalèstric, també, que, bueno, teníem un escalèstric al casal que estava una mica antic, i llavors hi havia joves que els interessava aquest tema, el muntaven. Llavors el que hem fet és com un club
d'escalèstric i el que hem fet és posar les pistes a punt, els cotxes, hem comprat algun de nou també, i fem com una pista supergran i, bueno, pues, carreres, tornejos, el manteniment també del propi escalèstric i s'ho van autogestionant també entre ells i elles. Fantàstic, molt bé, molt bé. Després, un altre taller que té molt d'èxit, que aquest ja sí que és molt mític, és el taller de cuina, que el fem amb el Bitxo Gastroexperiències, amb el Carlos i el Roger. I aquest sí que és un cop al mes. Només tenim 8 places, per això que qui es vulgui apuntar s'ha d'afanyar, perquè és un taller que s'omple molt ràpid. I és l'únic que té preu. Aquest sí que són 5 euros amb 10, però vaja, que el preu és simbòlic per la compra d'ingredients i només per això. I aquest mes farem cuina oriental, o sigui que a qui li interessi. Més enllà dels fideus? Més enllà dels fideus, sí, sí. De fet, es fan receptes com molt... coses que ni nosaltres sabíem què eren i ara n'estem aprenent també. Molt bé. A conèixer una mica, no?, d'Itàlia, receptes de Grècia també. On es fan aquests tallers, al restaurant? Aquests tallers es fan al Bitxo, sí. Al casal no els podem fer. I llavors els fem allà i, clar, també guanya una mica en qualitat. Sí, i malauradament l'espai és el que és, per tant, entenc que per això les places són tan reduïdes. Clar, perquè només... l'espai és reduït. L'espai és reduït, llavors no... Havíem intentat al principi amb 12 persones, però és massa. Llavors hem delimitat una mica. Per això cada mes es pot apuntar qui vulgui, no sempre són les mateixes persones, sinó que poden anar canviant també. Molt bé, fantàstic. Sí, després, bueno, abril, Sant Jordi, no? Arriba el 23 d'abril. Llavors, aquest any hem decidit amb els joves fer una activitat així diferent i farem un rap poètic. Un rap poètic? Rap poètic, sí. Aquest rap no té res a veure, amb el taller de cuina? No, no té res a veure. Molt bé. Bueno, tenim joves que els agrada rapejar, el hip-hop, i proposàvem fer una cosa diferent pel dia de Sant Jordi, que cau en dimarts, a més, estem oberts. Llavors va sorgir la idea de, o bé, agafar poesies que ja estan escrites i poder ficar aquesta música no?, i rapejar-les, o bé i la improvisació també de part dels joves, que els hi agrada i es motiven. Mira que és difícil, És difícil, és difícil. Vaja, algú se li dona bé, però jo ho trobo dificilíssim. És difícil, però tenen, no sé, què tenen al cap, que ho fan com molt fàcil, molt ràpid i... Sí. Doncs aquesta seria com l'activitat de Sant Jordi, de part del Casal de Joves també. Aquest rap poètic. Rap poètic. I just 2 dies després de Sant Jordi tenim la sessió del Pati Literari, que també és un grup que està com bastant consolidat. El Pati Literari ha sorgit, abans fèiem el Club Manga, i clar, tot era temàtica manga, i això ha anat evolucionant per les mateixes joves, que no només volien centrar-se en el manga, sinó també obrir una mica a la resta de literatura. I no només literatura, sinó també escriptura. Llavors el que fem és compartir i intercanviar. Doncs jo he llegit aquest llibre, te'l recomano, no?, recomanacions i tal, però també una part dedicada a l'escriptura, perquè moltes de les noies i nois que participen els hi agrada escriure. Llavors també doncs, estem començant a treballar doncs, tècniques per... potenciar la creativitat a l'hora d'escriure, una mica tot això. I ho fem el 25 d'abril per, si el dia de Sant Jordi ens han regalat llibres o hem comprat o el que sigui, doncs poder compartir-ho també amb la resta. Entre club de lectura i club d'escriptura, podríem dir? Sí, és una barreja, sí. Molt bé. Vale, què més? Tenim després una tarda que demanàvem molt, que és la Disco Jove, al Casal de Joves també. Bueno, teníem com la demanda de... Queremos una discoteca, no? I llavors hem pensat, bueno, doncs fem una tarda, un divendres a la tarda, com una discoteca dins del casal. També tot gestionat pels joves també. De fet, el DJ que actuarà és un jove del casal, que està com molt posat, està començant ara també... Però bueno, creiem que és una bona oportunitat per que hi sigui allà, que pugui practicar i també que el comencin a conèixer, no?, altres joves. I aquesta seria, això seria el 19 d'abril, per la tarda. Molt bé. I després també doncs, les Book Session, que ja són molt mítiques. Les Book Session es fan també en divendres, aquest mes serà el dia 26
Llavors serà com tota una setmana temàtica, diguéssim. I aquí la participació és dels grups que assagen al casal, que fan com la seva mostra a la sala d'actes. I, clar, ara tenim un tècnic de so, també, que també els està ajudant una mica doncs, a la posada en escena, al tema dels volums... bueno, els assessora una mica en aquest sentit. I fem com aquesta mostra, que també serveix per intercanviar coneixements, per, no sé, hi ha grups que potser els hi falta un bateria i doncs hi ha joves que estan a tres grups diferents. Bueno, van fent relació i es van compaginant entre ells Ara mateix quantes bandes, quants grups hi ha? Ara mateix, així fixos, jo crec que tenim unes 7-8 bandes que assagen com habitualment al casal. Però clar, totes són molt variables, eh? Potser avui estan vives i demà li han canviat el nom, ha canviat un component, o sigui, estan com en fase de construcció. Molt bé. Però sí, estem molt contents amb això, també. Molt bé, molt bé. Doncs déu-n'hi-do quantes activitats, eh? Moltes activitats, sí, sí. Vale, doncs passem als serveis, que això no només és del mes d'abril, sinó que també es manté durant tot el curs. Seria també l'assessoria de salut i sexualitat, que tenim una infermera de la CIR, la Noemí Bermúdez, i ve un cop al mes, el primer dilluns de cada mes, per tant aquest mes és el dia 8 d'abril, el proper dilluns, està entre les 6 i les 8 de la tarda, i el que fa és atendre doncs, dubtes, preguntes, inquietuds que tenen els joves, o coses que els han pogut passar i que no saben on anar, doncs la Noemí atén aquestes consultes i els hi dona resposta, els acompanyem, bueno, fem una mica... aquest acompanyament en temes de salut i sexualitat, també. I amb la Noemí, doncs, de tant en quant, també fem xerrades. El mes passat vam fer la copa de la xerrada... La xerrada de la copa menstrual. També aprofitant que ara pots anar a la farmàcia, no? Escollir un dels tres productes. Doncs anem fent cosetes així, també. Molt bé. Després, temes d'ocupació i acadèmics amb el Servei d'Orientació Juvenil. Aquest servei el tenim des de fa poc, fa un mes o així. Tenim a l'Alba Sòria, que ve els dimecres, ve un dimecres de tarda i un dimecres al matí. Avui és dimecres, per tant, aquesta tarda estarà al casal entre les 4 i les 7. I aquí el que fem és doncs, la informació necessària per orientar els joves tant en temes laborals com acadèmics, no? Pues, he acabat quart de l'ESO, no sé què fer amb la meva vida. On vaig? Doncs que vinguin. I aquí els orientem una mica o per buscar feina, o per fer el currículum, per preparar entrevistes, també. Una mica tot el que és àmbit laboral i acadèmic. Fantàstic. Sí. Després seguim també amb l'Escolta Jove, que el tornem a engegar ara de nou amb la Mònica Torrijos, també. I aquest sí que és un espai confidencial on aquí es tracten més temes emocionals, no? Tot allò que et passi pel cap. És una mica difícil d'explicar perquè és com molt ampli, no? Tu pots tenir un mal dia o et pot estar passant alguna cosa. Doncs tot allò que no saps on anar, doncs a l'Escolta Jove. Aquest és el lloc. Llavors aquí no només és un espai per parlar, sinó que també es fan tallers, a través dels tallers, sobretot artístics, doncs es treballen emocions... Bueno, ara, com dic, l'estem engegant i estem encara perfilant una mica com serà i quins dies estarà al casal, però ja puc dir que els dijous a la tarda segur. Llavors, que qui tingui alguna intranquil·litat o alguna cosa, doncs que s'apropi, que ja parlarem allà amb més calma. Fantàstic. I una novetat que tenim aquest mes són les tècniques d'estudi i reforç, que les recuperem, ja les havíem tingut. I ara tenim a la Francesca, que estarà els dimarts a la tarda, entre les 5:30 i les 7:30 al casal, a la sala d'estudi. I bueno, la seva funció bàsicament és reforç una mica, però no són classes de reforç, sinó que ella està a la sala d'estudi i aquells dubtes que es puguin tenir doncs, de mates, de l'assignatura que sigui,
doncs, pot fer un cop de mà. Però no només en aquest sentit d'ajuda en un exercici concret, sinó sobretot per aprendre tècniques d'estudi, no? Em costa pues, aprendre els conceptes, doncs, de quina manera, perquè segons la persona funcionarà més una tècnica o una altra, però de quina manera puc fer que aquest coneixement realment l'aprengui i sigui capaç de fer un bon examen després. Llavors, tot això és el que tindrem en aquest mes d'abril. Doncs ja sé que déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. No sé si m'he passat de temps. No, en absolut. Doncs, Jéssica López, informadora, recordem, del Casal de Joves, moltes gràcies per acostar-te fins aquí, fins a la ràdio, i explicar-nos tot allò que fa el Casal de Joves durant el curs i especialment totes aquelles activitats que s'han preparat per aquest mes d'abril, un mes en què sembla que el temps acompanya i, per tant, seran activitats que segur que tindran una molt bona acollida. Ja la tenen de per si, no? Però, a més, el temps ajudarà a que els joves... Esperem que sí. ...hi participin més, segur que sí. Jéssica, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins aviat. Molt bé.